Els taronges sumen 4 títols de les 9 categories en competició a la Lliga Catalana. No... Recordem que el Rem Badalona aquest any ha tornat a fer una temporada enorme, gegant. Rem Badaloní continua sent referència en l'àmbit català. En la darrera prova de la Lliga Catalana, el Rem Badalona va tornar a fer una exhibició. I en altres notícies dels esports, també els destacarem que el Club de Rem de Badalona va donar ahir un pas important de cara a guanyar la tercera Lliga Catalana de Llaguts consecutiva. Els badalonins van guanyar la quarta regata del campionat de Lliga del Delta Ebre i es distancien una mica més dels seus perseguidors. Under a pale blue sky, you never felt so cold. Another sleepless night.